Bon dia, com estàs? Te toca tornar Valles Pals, com te trobes, com te sents? Imagino que tampoc és fàcil, no? Assumir aquestes responsabilitats. Bueno, m'atropa moltes ganes de poder diumenge disfrutar de minuts, que ja he tenit il·lusió de poder jugar. És veritat que no és fàcil, després d'estar un parell de mesos sense poder competir, haver de sortir, però bueno, té molta il·lusió posar en diumenge en què les coses aniran bé i segur que poden treure els 3 punts. Sí, com a mínim aquest retorn també arriba amb aquest equip que també torna a pas camí de principi de temporada, suposo que això també dona més confiança. Sí, venim amb dues victòries consecutives. És important, no?, per la moral de l'equip guanyar sempre i sumar els 3 punts. Bueno, esperam seguir amb aquesta dinàmica i seguir sumant de 3 en 3, que és important per la classificació. No se sent. Sí, se sent. Et volia demanar per Fran, com ha estat això? És una situació curiosa, no?, de tenir el diumenge de rival, ara de company. No passa cada dia, no?, aquesta circumstància, com... Sí, es fa un poc estrany, no? La veritat que, bueno, jugar contra ell diumenge i que ja estigui aquí amb nosaltres, la veritat que ell va fer un bon partit amb el segon tino contra nosaltres i, bueno, com us ha contat, ell se va precipitar molt, va ser molt ràpid el seu fitxatge per al nostre equip i esperant que porti tot el que sap, que sabien que estigui fent una bona temporada i que porti el mateix que estigui fent amb el segon tino amb nosaltres. Però és que aquest Miquel ha recuperat el millor el que feia abans d'aquesta ratxa de partits de Mañano, victòries seguides, l'equip torna a jugar com jugava abans, ha recuperat la confiança, el millor que podia tenir haver perdut un poquet amb aquesta ratxa. Sí, home, la veritat és que en els partits els resultats se decideixen per petit detall, no? I bueno, el millor aquests detalls, els darrers partits on estem empatant i inclús vam perdre un partit, no estem donant el nostre favor, però bueno, la veritat és que han tornat a fer una bona dinàmica de resultats i de competitivitat, no?, que és molt important per guanyar els partits. Aquell partit contra la Penya va servir una mica, va ser una derrotada que us ha fet despertar una mica, o...? Pot ser que sempre una derrota te faci espavilar un poc. Nosaltres sempre anem a guanyar i competir els partits. Sí que duim un parell de partits i les coses no sortien, i potser aquesta derrota mai es va perdre, o sempre aquesta derrota potser pot ser que ens hagi fet espavilar un poquet més. Miquel, una setmana com aquesta, xerres més amb el Manolo, oi te dona més consells, com és un poc aquesta setmana amb ell? Bueno, però la veritat és que ho duim de manera molt natural, no? Jo t'he dit que amb el Manolo tens una molt bona relació des del començament de temporada, no ho coneixia, però la veritat és que m'ha prescut com a persona espectacular i com a porter, bueno, ja ho podeu veure. La veritat és que estic molt agraït a ell per tot el que m'està ajudant i, bueno, el duim com una setmana natural. No te dona més consell d'una altra setmana? Bueno, ara veurement si es passa un dia fiqui un poquet més de pressió i m'ajuda un poquet més, però bueno, per ara avui, normalment. Ja,